La formació jove Quartet Càssia obria el Festival de Música de Cardedeu Ressona o Sona de Tardor, un quartet de corda que es va formar l'any passat al Liceu i que des d'aleshores han fet concerts arreu. El programa del Quartet de Corda pretén divulgar obres poc conegudes de compositors emblemàtics com Wolfgang Amadeus Mozart o donar a conèixer figures poc conegudes com el compositor català Xavier Turull. Va ser un violinista i compositor català i va ser mestre del Conservatori de Barcelona durant uns anys i també va ser director del centre. I bueno, abans, quan ell va ser més jove, va fer carrera per Colòmbia i Argentina i és una figura que val la pena divulgar i reivindicar. El Sona continuava dissabte amb el concert del trio vocal a Luca, el trio de veus de la cardedeuenca Magalí Sala, el valencià Miguel Gómez i la mallorquina Gina Quatrecases, un trio que presentava a Cardedeu l'espectacle Músiques que ressonen en el seu primer concert com a trio. Nosaltres ens vam conèixer a l'ESMUC, estudiant a l'Escola Superior de Música de Catalunya, i d'allà va començar una relació d'amistat i música que ha cristal·litzat amb aquest projecte que ara portem uns quants mesos engegant. I que de fet vam estrenar a Cardedeu també a l'abril, justament, no? Fa mig any més o menys, a l'Ermita Sant Hilari. Amb la polifonia tradicional catalana i occitana de trio a Luca, es posa a punt i seguit el Ressona, que tornarà al març, amb Kevi Art, amb el granollerí Claudi Arimany i amb el cor de cambra del Palau de la Música.